Les entitats bancàries canvien d'actitud i es mostren més obertes a que les administracions gestionin els seus habitatges buits. Així ho ha explicat la regidora d'Habitatge, Lluïsa Melgares, en la jornada sobre el dret a l'habitatge de la Universitat Autònoma, una trobada a la qual també ha assistit el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol. Què tal? Molt bona nit. També veurem com FUPAR aplica el mètode TEACH per atendre les 12 persones amb autisme que té al centre. La metodologia, pionera a Catalunya, es basa en l'adaptació dels espais i en l'anticipació de les tasques. Els primers resultats demostren que millora la qualitat de vida dels usuaris. I també coneixerem els premis del 16è concurs de punts de llibre a la Biblioteca Central. L'edició d'enguany ha tingut rècord de participació amb més de 8.000 alumnes de 31 centres educatius de la ciutat. També sabrem qui són els 4 estudiants terrassens guanyadors dels Premis Agustí Bartra, El somriure del gat. Terrassa pren protagonisme en la jornada sobre el dret a l'habitatge de la Universitat de Barcelona que s'ha celebrat avui. L'objectiu, difondre les polítiques d'habitatge que està portant a terme el consistori local, tant des de la perspectiva de les persones com de l'acció sobre el territori i l'aplicació de sancions a les entitats bancàries que tenen pisos buits. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha participat aquest dijous en l'acte d'inauguració de la jornada El dret a l'habitatge, el dret urbanístic i els habitatges buits, ciutats, persones i crisi. Una activitat organitzada pel Departament de Dret Administratiu i per l'Escola de Postgrau de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona, en col·laboració amb l'Ajuntament de Terrassa. L'objectiu, difondre les polítiques d'habitatge que està portant a terme el consistori local, tant des de la perspectiva de les persones com de l'acció sobre el territori. A l'acte, que ha tingut lloc a l'aula magna de la facultat, hi ha assistit també la regidora d'Habitatge i Mediació Comunitària, Lluïsa Melgares. És una relació ja llarga perquè ja portem anys treballant amb la Universitat de Barcelona, que pensem que és el que hauria de ser en tots els temes que es treballin, tant de territori com de la universitat, perquè aquí és on conjuguem realment la feina de la recerca del coneixement de la ciència aplicada a la realitat social que estem vivint. Melgares ha explicat que el tarannà de les entitats bancàries respecte al seu parc d'habitatge està canviant, tot i que ha alertat sobre les possibilitats d'un segon rescat. Crec que han arribat a la conclusió que no tenien capacitat per gestionar tot el parc de pisos buits que tenen, i la veritat és que no tenen capacitat, i ara veiem com la seva voluntat, que no era la del principi, és que volen que nosaltres o que des de les administracions es gestioni el seu parc d'habitatge buit. Però jo això alerto perquè això crec que també, tal com s'han comportat aquests propietaris, grans propietaris, que han deixat abandonats aquests pisos, ara pot significar un altre rescat de les entitats financeres, perquè han deixat els pisos, ara requereixen molta rehabilitació. L'any 2011, Terrassa va iniciar la seva particular lluita contra els desnonaments i a finals del 2013 va esdevenir una ciutat pionera en aplicar sancions als bancs que tenien pisos buits. Dona seguretat i estabilitat disminuint l'angoixa en espais sense estímuls. És el mètode TEACH, un tractament que millora de forma notable la qualitat de vida de persones amb autisme. FUPAR està aplicant aquest mètode a una dotzena d'usuaris del seu centre ocupacional. FUPAR aplica des del gener el mètode TEACH per atendre les 12 persones amb trastorn de l'espectre autista que són usuàries del centre ocupacional. La metodologia implementada plenament és pionera a Catalunya. Es basa en espais adaptats i en l'anticipació de les tasques. Així, el projecte ha inclòs dues noves sales específiques per a aquest col·lectiu, sense estímuls auditius ni visuals. A cada sala hi ha un cronograma, una mena d'agenda diària amb pictograma. L'anticipació, molt important. Per què? Perquè els donem seguretat i estabilitat. I llavors què passa? Que en cada moment saben el que han de fer. Això els disminueix l'angoixa. De fet, són persones normalment amb una hipersensibilitat i teníem que buscar uns espais petits, uns espais que donessin molta seguretat.
Les persones amb aquest trastorn tenen una manera particular d'entendre les emocions. Necessiten espais que els donin seguretat i saber què faran al llarg del dia amb molta antelació. Aquesta metodologia ha millorat satisfactòriament la qualitat de vida dels usuaris. Vaig estar en diferents grups, jo. I aquest grup és el millor per tu? És el millor, sí, per mi, perquè estic més tranquil i això. L'adequació dels espais durant les vacances de Nadal i la formació dels educadors en la metodologia en els últims anys s'ha pogut fer gràcies al suport del grup BBVA. I que tenim molta feina a fer per crear ponts, per crear oportunitats que facilitin la integració plena de les persones amb algun tipus de discapacitat o trastorn. El BBVA aporta anualment 200.000 euros a aquesta fundació. FUPAR ha adaptat el mètode a les seves necessitats perquè les persones amb autisme convisquin amb la resta d'usuaris i puguin relacionar-se amb la ciutadania sense aïllar-se en una mena de bombolla. L'Ajuntament de Terrassa ha celebrat aquest dimecres la reunió ordinària de la Comissió Informativa de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació. Una trobada en la qual estava previst com a dictamen únic portar al ple l'aprovació del reglament del Consell Municipal d'Economia Social. Tanmateix, la comissió ha cedit a les peticions de demora de la decisió liderades per Terrassa en Comú i recolzades per la majoria de partits. En aquest sentit, s'han donat uns 30 dies de marge per presentar la proposta en el ple del mes de maig, tot i que tampoc es descarta allargar la demora. Els membres de la comissió, en la qual s'ha estrenat el regidor de Terrassa en Comú, Òscar Monterde, han acordat també deixar espai per a les aportacions que puguin fer empreses i entitats vinculades a l'economia social, les quals se'ls farà arribar un primer esborrany del reglament, previsiblement a finals de la setmana que ve. I l'equip de govern proposarà a la resta de formacions polítiques l'adhesió de Terrassa al projecte Xarxa de Memòria i de Prevenció del Feixisme Mai Més. Ho farà el proper dilluns en l'habitual Junta de Portaveus prèvia al ple. La iniciativa sorgeix de la reunió mantinguda recentment amb una delegació de la Junta Directiva de Miquel Mauthausen. En la trobada els van presentar aquesta iniciativa que està impulsant l'entitat. L'adhesió a aquesta xarxa pretén ajudar a sensibilitzar la població i fer divulgació en la prevenció del feixisme, així com la recerca històrica de les terrassenques i terrassens deportats. L'objectiu és també la implicació de les entitats culturals i cíviques de Terrassa en aquesta tasca i especialment els centres educatius de la ciutat. Terrassa en Comú critica la falta de transparència que, al seu parer, hi ha hagut en el nomenament d'Alfredo García com a nou gerent del Consorci Sanitari de Terrassa. Aquesta decisió es va prendre el passat 19 d'abril per unanimitat de les tres institucions representades a l'empresa: Ajuntament, Generalitat i Fundació Sant Llàtzer. En aquest sentit, TEC ha demanat la compareixença a la propera Junta de Portaveus de dos dels representants de l'Ajuntament al Consorci per explicar quin han estat el seu posicionament i en quins criteris s'han basat. La confluència d'esquerres també critica la manca d'informació sobre la situació econòmica i el pla de viabilitat que la direcció ha presentat a la Conselleria de Salut. Aquest dimecres s'ha fet a la Biblioteca Central el lliurament dels premis del 16è concurs Exposició de Punts de Llibre. Aquest any hi han participat alumnes de 31 centres educatius. Els punts finalistes han estat més de 300. El certamen està organitzat pel Servei d'Educació de l'Ajuntament. 8.521 alumnes de 31 centres educatius han participat aquest any en el 16è concurs Exposició de Punts de Llibre organitzat pel Servei d'Educació de l'Ajuntament de Terrassa. Aquest dimecres s'ha fet l'entrega de premis a la Biblioteca Central. Els punts finalistes han estat 353. En la categoria d'Educació Infantil i Cicle Inicial i Mitjà d'Educació Primària, els guanyadors han estat Berta Susín, alumna de P5 de l'Escola Santa Teresa de Jesús, Tasnim Elamrani, estudiant de segon de l'Escola Pau Vila, i Oriol Pérez, també de l'Escola Santa Teresa de Jesús, de quart curs. Pel que fa als guardonats de cicle superior d'educació primària i educació secundària, han estat l'alumna de primer d'ESO, Àngela Portillo, de l'Institut Investigador Blanchard, Laia Carreras, de cinquè de l'Escola Tecnos, i Marina Mas, de segon d'ESO, del mateix centre. El Servei d'Educació de l'Ajuntament de Terrassa ha edit els dos primers premis i en fa difusió a tots els centres educatius.
No deixem els reconeixements, en aquest cas de creació literària. Quatre alumnes terrassenques han guanyat els premis Agustí Bartra, El somriure del gat. El concurs està destinat als alumnes de segon cicle d'ESO i de batxillerat. 124 treballs de 8 centres educatius han participat en la novena edició del concurs literari Agustí Bartra, El somriure del gat, que té com a objectiu promoure i fomentar la creativitat literària en l'alumnat de segon cicle d'ESO i de batxillerat i contribuir a difondre el llegat cultural d'aquest escriptor entre el jovent. Aquest dimecres s'han entregat els guardons a la Biblioteca Central. El concurs atorga premis en narrativa i poesia i en dues categories, tercer i quart d'ESO i batxillerat. Quatre alumnes terrassenques han copat totes les distincions. Laia Badal, de l'Escola Tecno, s'ha endut el guardó en la modalitat de narrativa categoria tercer i quart d'ESO amb l'escrit titulat A la llum de les esglésies. En aquesta mateixa etapa, però en poesia, Elena Ordóñez, de l'Escola Andersen, ha estat la guanyadora amb Tornaran. A batxillerat, Mireia Tutusaus, de la Tecno, ha guanyat en narrativa amb La taula del costat de la finestra i en poesia Jana Flotats, del petit estel per la dutxa. El certamen està organitzat pel grup de didàctica de la llengua catalana i literatura amb el suport del grup literari d'Amics de les Arts, l'Associació de Mestres Alexandre Galí i els ajuntaments de Matadepera, Viladecavalls i Terrassa. La tinenta d'alcalde de Drets Socials i Serveis a les Persones, Rosa Maria Ribera, ha assistit aquest dimecres a la tarda al concert tradicional de Sant Jordi de l'entitat Uncolliga. El recital ha estat protagonitzat per la coral Noves Veus del Centre de Rehabilitació de Laringetomitzats d'Uncolliga. Uncolliga disposa d'aquest centre especialitzat en l'atenció a les persones operades de càncer de laringe i les seves famílies, el qual ofereix un ampli ventall de serveis i activitats. L'objectiu és aconseguir la rehabilitació integral de la persona laringetomitzada, la readaptació d'aquesta persona, d'aquest pacient, en tots els aspectes, físic, psíquic i social, tenint en compte la totalitat de la unitat familiar, especialment les parelles. L'acte s'ha fet a la mateixa seu de l'entitat, situada al carrer Salmerón. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un Más Barato patrocina els esports. S'apropen cada cop més als Jocs Olímpics i molts esportistes que hi participaran aprofiten aquests mesos previs per provar les instal·lacions ja acabades a Rio de Janeiro. La nedadora agarenca Sarai Gascón és una d'elles. L'agarenca es troba a la ciutat brasilera per participar a partir d'aquest divendres al Campionat Internacional de Natació Adaptada Caixa Loteries. La competició aplega un total de 212 nedadors i esdevindrà un test de cara als Jocs Paralímpics que tindran lloc entre el 7 i el 18 de setembre. Gascón disputarà fins diumenge un total de 4 proves, els 50 i 100 metres lliures, els 100 papallona i els 100 metres barassa. Recordem que la nedadora de natació és l'actual campiona del món en 50 lliures S9, la seva modalitat, i subcampiona del món en 100 metres papallona. I els Terrassa Reds ja tenen una lliga catalana més al Sarró. Dissabte es van proclamar campions de la 28a edició argentona, després de derrotar en una emocionant final els gironins Senglars Falcons per 7-8. La victòria va arribar en el darrer minut, aconseguint així el segon títol després del darrer ara fa 20 anys. El jove receptor de 17 anys dels Terrassa Reds, Biel Folk, va ser escollit MVP de la final. Parlem ara de motor perquè Juan Antonio Miranda aspira a tot a la primera Copa d'Espanya Clàssica en Legend. El pilot agarenc debuta aquest cap de setmana en aquesta competició de nova creació. Correrà dissabte i diumenge al circuit de Catalunya amb l'objectiu de pujar al podi en aquesta primera prova.
Juan Antonio Miranda té 44 anys, és empresari del sector dels electrodomèstics, però té una gran passió, el motor. Amb 18 anys es va comprar un car, però no en tenia suficient i fa 3 anys va apostar per donar un salt dins d'aquest món i competir en les Classic and Legend Series, un campionat totalment amateur on hi participen turismes des de 1984 fins al 93. El seu primer cotxe va ser un Ford Sierra, però des de l'any passat competeix amb un BMW M3 GTR de 300 cavalls de potència. Aquest cap de setmana, aquest pilot agarenc debutarà a la Copa d'Espanya Classic and Legend, competició de nova creació i que està sota el paraigües de la Federació Espanyola d'Automobilisme. La primera prova es disputa al circuit de Catalunya i Miranda té objectius molt ambiciosos després de l'experiència d'aquests últims 3 anys. Yo no corro para quedar segundo. Yo no quiero quedar segundo. Si deja la climatología, esperamos por lo menos subir al podium, porque hemos dado muchas vueltas al circuito, el coche está puesto a punto, el coche va perfecto. Yo espero, pues, después de 2 años o 3, subir al podium al primer escalón. Veuran sobretot una graella molt variada. Tenim 26 cotxes i de tot tipus, des de més petits fins a més grossos. Llavors veuran una graella molt variada i unes carreres molt divertides. A més, com que el paddock és obert, podran entrar pràcticament fins a la porta del box, amb la qual ho viuran molt més. Tindran més a prop el cotxe, tindran més a prop el pilot i tindran més a prop l'ambient en general, no? A part de les altres competicions que hi puguin haver-hi en el circuit de Catalunya. L'entrada a Montmeló és gratuïta i l'accés al paddock està obert al públic. Els circuits Motorland Aragón del Canyiz, el del Jarama a Madrid i el de Portimão a Portugal completen el calendari de curses d'aquests llegendaris de les quatre rodes. I l'Oxfam Intermón Trail Walker s'ha celebrat aquest cap de setmana a Girona amb rècord d'assistència i de beneficis. Ha arribat als 2.508 participants inscrits, aconseguint una recaptació de 887.000 euros que aniran destinats a la lluita contra la pobresa. Sota el lema "Els meus quilòmetres canvien vides", els participants de la prova van recórrer el tram que separa Olot de Sant Feliu de Guíxols per la Via Verda de Girona. El primer classificat va ser el Critter Software, que va sumar la seva 6ª victòria en la prova, que va tenir el seu origen al 2011. Un cop més, la presència d'equips de Terrassa també s'ha fet notar. El més ben classificat ha estat el Europeer Solidari, que va entrar en 20ª posició amb un temps de 14 hores 57 minuts 35 segons. Per la seva banda, l'Egara Cop Walkers va acabar la prova en el lloc 342 amb un temps de 22:42:36. Cada equip de Trail Walker estava format per 4 marxadors que van afrontar junts la totalitat del recorregut, juntament amb 2 persones més que els assistien en cotxe de suport. Cada equip, per poder participar, ha de recollir un mínim de 1.500 euros amb activitats solidàries. El primer torneig de pàdel solidari contra la histiocitosi, celebrat diumenge, ha aconseguit recaptar gairebé 6.300 euros. Els diners es destinaran a l'Hospital de Sant Joan de Déu per a la investigació del càncer infantil. Organitzat pel Centre Parroquial Sant Cristòbal a les seves instal·lacions, la competició ha comptat amb la participació de 98 parelles. A més del pàdel, les persones participants han pogut fer d'altres activitats durant tota la jornada, com sessions de zumba i actuacions per als més menuts. Us parlem ara de l'acord al que han arribat el Club Egara i l'Orquestra Simfònica del Vallès per la difusió de la música i l'esport. Es tracta d'un conveni que pretén donar visibilitat mútua entre les dues entitats i difondre els beneficis que tots dos tenen en els seus respectius àmbits, tant en l'esportiu com el musical. El Club Egara i l'Orquestra Simfònica del Vallès han signat un conveni aquest dijous per buscar sinergies entre la música i l'esport. El club esportiu es compromet a difondre els concerts i activitats de l'orquestra en les seves publicacions i campanyes i oferirà condicions preferents als membres de l'entitat musical per fer servir les instal·lacions del club. Per la seva part, els socis de l'Egara es podran beneficiar de descomptes en els concerts que faci la Simfònica del Vallès. L'objectiu, doncs, és donar visibilitat mútua i difondre els beneficis de la música i l'esport. Pensem que tant l'esport com la cultura són dos dels aspectes que donen sentit al final a la vida i que com més els potenciem i com més facilitem l'accés a tothom, tant els que ja venen als concerts com els que ja practiquen esports, que els facilitem l'oportunitat de conèixer l'altre vessant, doncs estarem construint una societat millor, segurament. Més d'oferir
todo lo que es el nuestro ventall de gama y oferta esportiva, el soci cada vegada demana més valor afegit als productes i el fet d'oferir determinats accessos, determinats descomptes, determinats productes, determinats gama de serveis, diguem-ne, que vagin més enllà del tema esportiu, sigui el que sigui, doncs, bueno, sempre és una cosa que el soci doncs té molt en compte. La signatura del conveni amb el Club Agara segueix la voluntat de l'Orquestra Simfònica del Vallès d'apropar-se a la societat civil terrassenca, coincidint amb el primer cicle de concerts de Terrassa. Els dos primers concerts, La Guerra de les Galàxies i altres bandes sonores i La Passió segons Sant Mateu, amb èxit notable de públic. La tercera serà el 27 de maig amb la novena Simfònica de Beethoven al Centre Cultural. La Simfònica del Vallès ja està parlant amb altres entitats per ampliar aquest apropament a altres col·lectius. L'escenari del Teatre Principal tindrà com a protagonista aquest diumenge la cantant i ara també actriu Lolita Flores amb l'obra La plaza del Diamante, emmarcat en la programació del Centre de les Escèniques. Lolita Flores es posa a la pell d'un dels personatges més famosos de la literatura catalana, la Colometa, en una adaptació teatral dirigida per Joan Uller. La plaça del Diamant explica la història de la Natàlia, coneguda com la Colometa, una noia que se sent perduda al món. Òrfana de mare, veurà patir morir els seus éssers estimats, passarà fam i misèria i sovint es veurà incapaç de tirar endavant els seus fills. Lolita fa una feina interpretativa en aquest muntatge. Amb la seva característica força, interpreta un monòleg interior dur, costumista i punyent, i aconsegueix fer arribar una Colometa emocionant i inolvidable, propera i molt especial. Mercè Rodoreda va publicar La plaça del Diamant l'any 1962. La novel·la és una crònica fidel de la Barcelona de la postguerra i de com la misèria va marcar els seus habitants. Fins al 6 de juliol es pot visitar al Centre Cultural l'exposició col·lectiva de socis del grup filatèlic, numismàtic i de col·leccionisme. La mostra serveix per tancar el present curs de l'associació amb la participació de socis que mostren part de les seves col·leccions. A col·lectiva de socis prenen part 11 persones en diverses col·leccions, des d'emblemes de l'auxili social fins a postals de la Mare de Déu, passant per sobrets de sucre o novel·les de butxaca antigues, entre d'altres. L'acte inaugural tenia lloc aquest dimecres a la tarda a la mateixa seu de l'associació. Amb imatges d'aquesta mostra ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials de Facebook, Twitter i de YouTube. Gràcies per seguir-nos un dia més i fins demà. Que vagi molt bé. Bona nit.